Durant el mes de maig, a la Costa Brava i al Pirineu de Girona, es celebra el Festival d'Activitats a la Natura que porta per nom Ennatura't. Més de 100 propostes us esperen per descobrir a través de l'esport els millors racons naturals d'aquest paratge. Miquel Sunyer, nascut en aquestes terres i nedador de travesses de llarga distància a mar obert, ens descobreix tot el que podreu trobar si us animeu a gaudir del festival Ennatura't. La Costa Brava realment és un enclavament únic al món. Amb poc espai, amb poc territori, doncs tenim moltes possibilitats en quant a mar i muntanya. A poc més de 30 minuts de la capital de Girona pots estar a la costa, amb una costa excepcional, única, amb unes característiques que la fan excepcional per practicar tots els esports relacionats amb el vent. També és una costa, per la seva orografia, perfecta per practicar el caiac, el paddle surf i, evidentment, la natació d'aigües obertes. Evidentment, també és un enclavament molt famós de submarinisme. També a la muntanya, realment hi ha uns enclavaments que són excepcionals per practicar la bicicleta de muntanya. També es poden córrer milers de quilòmetres de senders. I totes aquestes coses fan que la Costa Brava sigui un enclavament perfecte, doncs, per gaudir de manera íntima de la naturalesa practicant esport, no?